Sento era un home corrent. Vivia despreocupat i sense cap compromís amb tot el que el rodejava, fins que un bon dia la natura es va fartar de la seva actitud i li va retornar tot el que hi havia escampat en forma de superpoders. Ara Sento és el capità Vallverda i té una missió que complir. Estava pensant en portar totes aquestes andròmines a l'ecoparc. Però en l'oratge que fa, millor demà. O millor després demà. O a l'altre. Che, sí, total. Che, vull anar a l'ecoparc. Però és que està tan lluny. No hi ha pitjor excusa que la del malfeiner. Com que no vols portar les deixalles a l'ecoparc? Això s'ha de fer. La culpa és d'ells. Per què van fer l'ecoparc allà on Déu va perdre el guitarró? Si l'hagueren posat més a prop, no diria jo que no... Una vegada més, la boqueta t'ha perdut. Les coses canvien i ara l'ecoparc el busca a tu. Es fan mòbils i entren dins de la població. La distància ja no és problema per a que prengues la decisió. Això serà perquè ho dius tu.